Cullera, José Antonio San Martín. Un matí molt assolellat ha sigut significatiu del dia que tenim avui a Cullera. El bon oratge també ha vingut marcat per les altes temperatures. Una mínima registrada esta passada nit de 17 graus, mentre que el termòmetre ha alcançat els 25 al llarg del matí. La vesprada també serà calurosa. En estos moments apenas bufa el vent i la mar està completament en calma. Sens dubte, ja convida a prendre el bany. Cullera, José Antonio San Martín. Molt bon oratge el que estem disfrutant estos dies a Cullera. Hi ha que destacar que este matí han hagut algunes boires que han anat dispersant-se en el transcurs del matí. Les temperatures estan sent molt suaus. Fins a 12 graus ha marcat el termòmetre esta passada nit i fins als 18 ha alcançat en el transcurs del matí. Hi ha que destacar que este bon oratge ja convida a visitar les platges. A diferència d'estes passades festes, avui el dia ha manegut núvol i emboiregat. Pel que respecta a les temperatures, 7 graus ha sigut la mínima registrada esta passada nit, mentre que al llarg del matí hem alcançat els 17 graus. Les falles s'han acabat, ara la Pasqua ens espera. El vent ha sigut variable de caràcter fluix. La mar està arrissada, però tot i això, els turistes continuen prenent el bany. Pel que respecta al capítol de temperatures, esta nit hem registrat una temperatura molt suau. 20 graus ha alcançat el termòmetre. Al llarg del matí, la temperatura màxima ha sigut de 28 graus.